A Bordils hi havia hagut una orquestra que es deia Els Graus, i en aquests graus hi havia un senyor que tocava el fiscorn, que era un meu besavi, que abans havia tocat uns anys a la Principal també. O sigui, descendència dels Graus de Bordils. A Bordils no hi havia escola de música, només hi havia músics, i jo de molt petit ja me va agradar la música, inclús amb 3 o 4 nois per allà ens ajuntàvem, fèiem com una orquestrina, saps allò que es feia amb les canyes, i tocàvem, i, bueno, en fi, em va agradar de seguida. Venia el mestre Viader a Bordils cada any a l'estiu, a passar l'estiu allà, i vaig començar, doncs, a pensar d'estudiar la música. Els primers meus mestres, però, varen ser els germans que havien tocat els Jofres, els germans Jofre, que havia tocat a la Meravella, no? Els germans Jofre. I després, quan vaig plegar d'ells, vaig anar amb en Peric, un temps amb en Peric, el que havia tocat amb la Salvatana, i ja llavors vaig començar, de petit, vaig començar ja a Girona amb el Viader. Tota la vida. Amb els Jofres vaig aprendre solfeig, flauta dolça ja llavors, estic parlant de 75 anys enrere, ja tocàvem la flauta dolça, i el piano vaig començar amb en Viader. I llavors el fiscorn, quan vaig haver de començar d'anar amb una orquestra, vaig començar d'estudiar el fiscorn amb en Palet, que vivia a Bordils molt a prop de casa meva. La necessitat de les orquestres, la primera orquestra que vaig anar va ser la Balsar, que vam anar junt amb en Cristau. Vam entrar l'any 41 i 14, 55. L'any 55 vàrem començar la Balsar, ell de contrabaix, el ball, i de flabiol les sardanes, i jo de trombó, perquè faltava el trombó. O sigui, jo vaig haver d'estudiar el trombó perquè faltava un trombó en aquell moment. I després, a partir d'allà, quan vàrem plegar de la Balsar els dos, que vàrem començar amb la Catalunya, després ja vaig agafar el fiscorn. Amateur sí que cobràvem, però era d'un nivell també el que hi havia, no? Però, esclar, després vam entrar a una colla, te dic el res de darrere de la cobla: Cristau, jo, Riumelló, Cortada, Pere Cortada, en Sobirana i en Deri. Del res de darrere. Un res de darrere de primera divisió. Sobretot la Clau de Fa, que després us vau trobar... Que d'aquesta Clau de Fa vam tocar molts anys a la Principal després, sí. A la Catalunya vaig estar-hi fins que vaig anar a l'Emili. Vaig anar a l'Emili voluntari, per força, perquè es havia de fer i vaig fer-ho voluntari, i després de l'Emili vaig anar un any a la Catalunya i després ja vaig començar els mongrins. Els mongrins sí que els coneixia, sí, però encara que me'ls mirava així una mica al principi una mica així perquè clar, eren persones molt més grans envers jo. I hi havia tota la colla dels mongrins, en Buscarons, en Moguilot, en Cortada de Verges, vull dir, i tota aquesta gent. Però m'ho vaig passar molt bé els mongrins, Vaig estar-hi 13 anys, molt bé, vaig passar molt bé. Molt bé perquè amb en Font era passar-t'ho bé, quasi sempre. La primera vegada que vaig tocar amb els mongrins a Calella, batalleta, vaig tocar els mongrins a Calella, i hi havia una gentada així, te'n recordes, allà al parc. En Puntí va acabat de tocar una sardana, va cap allà, em va agafar així per l'espatlla i diu: nano, veus tot això? Diu, quan aquests no hi siguin, s'ha acabat la sardana. Allò d'ell, saps? Evidentment, aquells que hi havia llavors ara ja no hi són, i la sardana encara hi és, però vull dir que hi havia un ambient als aplecs, molt i molt. En Conrad no em havia dit res, com sempre. No havia dit res, però vàrem fer reunió per allà amb la Bisbal i resulta que varen sortir 2 candidats, un era jo i l'altre era l'Antonio Mas. I al cap de 3 o 4 dies en Saló va dir que havia de ser jo. I llavors m'ho va dir ell. M'ho va dir amb un aplec, em sembla que era l'aplec de Banyoles, que em va cridar, jo estava als mongrins, va cridar i m'ho va dir per l'any següent.
Jo estava als Montgrins, que estava perfectament bé, i allà, si jo mantenia en font, estava tot. Si jo deia blanc, blanc, i si deia negre, negre, i ja està. Estava molt bé, i musicalment doncs, anàvem fent. Val a dir que tocàvem molt, teníem estava bé, tocàvem molt. Quan vaig anar allà, a la Bisbal, era potser un esgraó més a la nostra feina, poder al màxim, no? Però també al màxim de responsabilitat i de compromís. I, com te diré jo, amb l'argot esportiu hi havia un vestidor una mica complicat. Un vestidor una mica complicat que havies de saber molt com havies d'entrar en aquell o com havies d'entrar en aquest. Saps què vull dir? I això costava molt, costava. Però ho compensava tot els èxits que teníem, els concerts i aquestes coses, que llavors a l'hora de tocar sempre era al màxim de bé. Vaig tenir la sort que vaig tenir 2 anys i mig en saló, que ell de tant en tant em deia Josep, vine, i anava a casa seva i xerràvem. Què em deia? Com una lliçó magistral, no musicalment, perquè musicalment jo ja feia la feina i me'n sortia de tot, no? Sinó l'entorn, el vestidor, que diguem, no? I això a mi em va anar molt i molt bé. Jo tenia el conservatori i en aquell moment me varen oferir una plaça en un institut, al Belllloc del Pla. Clar, el conservatori i l'orquestra, empentes i rodolons, un podia anar fent, patint, saps? Allò que tens posar un substitut, que no sé què, a l'hora d'examen, patia. Perquè jo havia anat a fer sardanes a Lleida i llavors no tenia res fins a les 8 del vespre i venia a fer un examen aquí, i tornar a Lleida. Jo havia patit molt amb això. I després em van oferir una plaça en un institut. Clar, les dues coses no podia ser. Vaig haver de valorar una cosa i l'altra. I vaig agafar això. Jo, quan era als Montgrins, vaig fer una sardana. Quan estava amb la Bisbal, em penso una o cap. O sigui, la segona sardana que vaig fer és el Dilecte Mestre. Jo havia plegat de la Bisbal, Quan vaig fer Dilecte Mestre jo havia plegat de la Bisbal. Després n'he fetes més, Dissortadament n'he fetes més de 100 ja, però vull dir que... I llavors la docència, jo ja estava al conservatori, quan anava als Montgrins ja estava al conservatori, Vaig començar d'escriure més, sí. I això d'escriure, jo sóc una persona que això de sortir a passejar i tornar ja amb una sardana feta, jo no ho he fet mai. Això de sortir a passejar al gos i tornar amb la sardana feta jo no ho he fet mai. Em costa acabar una sardana. I perquè dubto, i perquè esborro, i perquè torno a fer, i això. Però ara vaig fent, sí, i Déu-n'hi-do. El conservatori de 30 anys enrere era diferent d'ara. No hi havia tants especialistes com ara. Per tant, jo havia de fer classes de piano. Normalment, el meu era llenguatge i harmonia. Però també feia piano i feia història de la música també alguna vegada, saps? Perquè és que quan jo estava a la Bisbal, en els assajos, ell estava gairebé sempre assegut al mig el res de darrere, els assajos, allà quiet, allà escoltant. Vull dir que havia viscut molta música d'això. Ell sempre va estudiar aquí a Girona i després va a Barcelona també. Però vull dir que va anar fent el seu aire. Jo li donava consells gairebé sempre fora de la música. Per exemple, quan tocàvem, volia anar amb un conjunt, aquell grup que vàrem fer del Novai, després tot allò, i jo li deia, tu has de fer això, però sempre no de coses musicals. Alguna vegada sí que li havia dit, vols dir que això al final d'aquí no hi hauria més espectacular? En fi, alguna coseta d'aquesta, però molt poc. Val a dir que s'ho ha fet molt ell. I quan jo vaig plegar de la Bisbal, doncs vaig plegar i ja va estar.
I a l'agost següent ja em varen venir a dir per si volia anar en francès. I li vaig dir amb ell, i diu, què faig? Digues que no. Digues que no i ja en parlarem. Va dir que no i va estar 2 anys, em sembla, no? I el següent ja el varen tornar a dir, ara digue'ls que sí, però amb les condicions que tu consideris, no? Va ser un moment, esclar, com que no ho saps fins 2 dies abans, diguéssim, va ser hi va haver tota la preparació que s'ha de fer una presentació d'un dossier i totes les coses demanant-la, però esclar, això s'ha de fer un any abans o no sé quan. I després, quan m'ho varen comunicar, bé. Tot fa molta il·lusió, com fa il·lusió, per exemple, no sé, ara el dia del Plec de Tossa, el concert el dirigeixo jo. Aquest any em sembla que toca la Principal de Llobregat. La gent veus que t'aprecia i això es nota, eh? La meva vida musical, sí. La veritat és que sí. O sigui, esclar, són des de 14 anys fins a 40, doncs són molts anys, eh? Fins a 49 són molts anys. Passes moments de tot, ja ho saps tu. Passes moments molt bé, temporades molt bé i temporades que costa més de passar. Però vaja, jo no em penedeixo d'haver fet de res. La música al conservatori i el... Sí. Home, I després a mi m'ha agradat molt el conservatori i el col·legi, m'ha agradat molt això, i això els últims anys m'ho he passat molt bé amb això.